les regions del nord, a mitjan novembre, ja comença a baixar la temperatura. A partir d'aquest moment, augmenten els dies nuvolosos. De vegades s'acostuma a sentir a la vora del mar o a la part muntanyosa un troll llunyà. Bé, Kamomaki. Escolta, llegeixes molt bé en veu alta. Sí, és que sóc un noi molt aplicat. Ets genial, Kamomaki. No n'hi ha per tant, Yumeko. No t'has equivocat ni en una paraula. Ha sigut una casualitat. En Kamomaki és un noi perfecte, oi? Crec que ho pot llegir qualsevol que tingui ulls i boca. Per cert, si no m'equivoco, demà et tocarà llegir a tu, oi que sí? És veritat. Una mica més tard. Què? Un truc ninja per poder llegir bé en veu alta? Sí, com el truc ninja memoritzador. Mira, Kenichi, jo diria que la millor manera és que llegeixis el llibre amb calma i molt a poc. Escolta, per què no m'ensenyes quin és el teu nivell d'habilitat en la lectura? Molt bé, llegiré el mateix llibre, d'acord? Per això ells tenien raó. Aquesta Temporada. Què? Ah, sí, aquesta temporada bafa el vent del continent. Bafa no, bufa, Kenichi. Sí, bufa el vent del continent i la nuvolada espessa cobreix el cel. La part superior. La part superior de la nuvolada que cobreix el cel em recorda justament les tempestes. Ei, diu tempestes. Justament les tempestes d'estiu. D'acord, ja veig el teu nivell. Et falta practicar una miqueta més. Si ho llegeixes 2 o 3 vegades, ho faràs bé. Vols dir, Tori? Tranquil, Kenichi, ja t'ajudaré jo. Va, pots començar. Què? Ara? Mira, el que puguis fer avui no ho deixis per demà. Tens raó, però... Va, comença! D'acord. A veure, aquesta temporada bufa el vent del continent i la nuvolada ben espessa cobreix el cel. La part superior de la nuvolada em recorda justament les Tempestes. Això, les tempestes d'estiu. Desperta't, Kenichi, és hora de llevar-te. No vull que en Kamomaki rigui de mi! Ai! Déu meu, no té gens de memòria, però tossut sí que ho és. No pot ser, l'he d'ajudar. El problema és com fer-ho. Em refiava de la Tori, però no m'ha ajudat gens al final. Jo no recordo cap de les frases que vaig llegir ahir. Ostres, no sé què faré ara. Hola, Kenichi, com va? Et veig molt desanimat. Però què dius? Estic perfectament. Quina il·lusió sentir-te llegir a la classe de llengua. Què? Sí, ja ho veuràs. I una mica més tard. Em fa falta un altre llibre de lectura. A on deu ser? Ei, noi! Has trobat el que buscaves? Sí, ja el tinc! Sí, és aquest. És el llibre que em faltava per poder fer el truc ninja lector i hipnotitzat. Gràcies per la seva col·laboració, senyor. Me n'alegro molt, noi. Tingués el meu agraïment. Espera, escolta! T'he dit que no m'havies de pagar res. És una manera d'agrair-li tot el que ha fet per mi, senyor. Caram, és tan ben educat que no sembla del segle XX. Què és això? Però si és un aglà. Què vol que em faci? Ara copiaré tot el text del llibre com si fos el llibre sagrat. A veure... Sí, això. Ja està. Continuarem el mateix conte d'ahir. Et toca a tu, Kenichi. Sí, mestre. Endavant, Kenichi, t'escoltem. A veure com ho fa. Ai, i ara què puc fer? Escolta, Kenichi, agafa aquest llibre i llegeix-lo. Què esperes? Au, vinga, comença. Sí, de seguida començo. Kenichi, què és per avui? Què et passa? T'estem esperant. Sí, ara. Per això ells tenien raó. Aquesta temporada bufa el vent del continent i la nuvolada ben espessa cobreix el cel. La part superior de la nuvolada em recorda Aquest truc ninja, el lector hipnotitzat és de la categoria superior. Són tempestes característiques Què dimonis passa? Són Ja està, en tempestes... Kenichi llegeix tan bé que tots n'estan encantats. Caram, ets un geni! Escolta, ho has fet molt bé, Kenichi. De debò? Vols dir que ho he fet tan bé? Què és això? Mestre! Què passa? Digues! Escolti, mestre, em sembla que ha fet trampa. Què vols dir, Kamomaki?
A veure, explica't. Fixis, el llibre d'en Kenichi no és com el nostre. Crec que el trampós ets tu. Què dimonis és aquest llibre? Vinga, digues! No és meu! No m'estranya que hi llegissis tan bé amb aquesta mena de llibre. Em vas enganyar, oi que sí? És segur que la Tori va canviar el meu llibre pel d'en Kenichi. No diguis bestieses, que has tirat el corredor. No pot ser! És una trampa de la Tori! Fora! Una mica més tard. Ni abans ni després. A Tori, no t'ho perdonaré. Disculpa'm, Kamumaki, havia de salvar en Kenichi com fos. Mira, com que has llegit tan bé, demà continuaràs 10 pàgines seguides a partir d'aquí. Tenim moltes ganes de sentir-te, eh? Sí, molt bé, Kenichi, molt bé, sí. Crec que en Kenichi s'haurà d'espavilar si vol ser un home de profit.